Unes persones se'n van, unes altres arriben. Això és la vida. Després la vida ens converteix en consumistes de moltes coses, en contempladors d'unes altres i de vegades en neguitosos ciutadans que busquem aparcament i no el trobem. Sí, efectivament, això ens passa molt. I hi ha solucions per tot, i aquesta aplicació és una de les millors que jo he descobert en els últims temps. Una aplicació que es basa en el que en diuen la intel·ligència col·lectiva, que sovint podria ser un oxímoron, però que en aquest cas funciona i que es diu Waze. Per què podria ser un oxímoron intel·ligència col·lectiva? Perquè en alguns casos la intel·ligència no es dona amb la col·lectivitat. Bé, pot no donar-se amb uns i donar-se als altres, per tant, la col·lectivitat té una intel·ligència mitjana. Sí, però he dit que en alguns casos podria ser-ho, perquè potser la mitjana et surt fatal, però en un altre et pot sortir bé. En qualsevol cas, com tu estàs a la intel·ligència col·lectiva bona, diguéssim, l'entendràs bé. Són com els veïns del Fernando. Com que són pocs, la mitjana és bona. Jo tinc reunió dilluns, crec que convidaré el Fernando, però a banda de la intel·ligència... Creo que es suerte, també. Sí? Es suerte, que encuentres una comunidad que no, más o menos todos pongamos de acuerdo, quizás sea suerte. Sí, és clar, perquè la comunitat és com la família a partir d'un moment determinat, comencen a venir de fora i dius, i aquests qui són? Doncs bé, no parlem de la meva comunitat. L'aplicació que jo parlava, Waze Park, que es basa en la intel·ligència col·lectiva, és una aplicació molt interessant que el que ve a dir és que si volem trobar lloc, no a pàrquing, sinó a zones blaves, a llocs d'aparcament gratuït, etcètera, ho podem fer d'una forma molt fàcil. Aquesta aplicació es basa, la gent dirà, però com poden saber que hi ha un lloc lliure al carrer? Hi ha un satèl·lit, No, és molt fàcil. Quan tu vas a buscar un lloc, doncs mires en un mapa, com ara us ensenyaré, i quan aparques dius que estàs aparcant i has registrat prèviament la mida del teu cotxe. És a dir, tu dius, acabo d'aparcar en un lloc. Ara, per exemple, estic connectant perquè em digui si hi ha llocs al voltant. Mira, per exemple, aquí a prop de la tele, veieu aquest globo blanc? Si jo ara pico aquí, i aquí ara al·lucinaràs, Josep, si jo pico em diu, quedarà lliure en 2 minuts, un Audi A3. Vinga, ja. I com ho saben? No, vinga, ja no. Com ho saben? Doncs perquè el senyor que té aquest Audi A3 té registrada aquesta aplicació, té registrats els seus vehicles o el seu vehicle, i ara que ha sortit de la feina, com si jo ara sortís caminant cap al cotxe, diu, surto en 5 minuts. L'aplicació et deixa dir, desaparco en 3, 5 o 10 minuts. Aquesta aplicació et converteix en esclau de l'aplicació. No. Tu li has de dir a l'aplicació tot allò que no li dius a la dona. Ara surto. I a la dona li dius, ha tingut una reunió d'última hora, arribaré tard. Sí. Pipo, no anem bé, tenim un problema. Escolta'm, però pot ser anònim també. Pots, de forma anònima, saber qui surt i qui entra. Pots no registrar-te, però està molt bé perquè el que aconsegueixes amb això és que molta gent, la gent que li interessa no perdre 20 minuts al volant, sàpiguen quan un surt i quan un entra i ho puguin anar marcant. I si tu entres i dius, acabo d'aparcar, quan surts també ho dius, perquè el que vols és trobar lloc i que un altre que vingui en trobi. Està molt bé. És una aplicació que és molt interessant, l'han creat uns nois a Madrid i està funcionant molt bé. Però per anar bé, perquè sigui realment eficaç i efectiva, vol dir que quantes més persones hi hagi registrades, més informació hi haurà i més... Efectivament. Per això es basa en la intel·ligència col·lectiva, perquè ha de ser molta gent la que ho faci funcionar bé. Per tant, jo, si ara hagués de sortir d'aquí, aniria donant voltes fins que, localitzant primer un Audi 3, i quan localitzés l'Audi 3 en qüestió, esperaria que, a veure si se'n va, com diu l'aplicació que marxarà, d'aquí 3 minuts. El trobaries molt fàcil, perquè si jo amplio el mapa, per començar ja et diu exactament on és. Ara mateix ho veiem. A més a més... Avingut de Cornellà, carrer... Aquí al costat. Carrer del doctor Manuel Riera. Doncs podem saber exactament on és. Puc navegar cap allà, puc saber tot, vull dir, la persona m'ho està dient, per tant, em diu que sortirà. De fet, si refresco d'aquí, ara segurament... I si s'ho repensa i se'n va prendre una copa? Doncs llavors dirà que no surt. O no ho dirà i se n'oblida de dir-li la màquina. Clar, però és que a tothom li interessa dir-ho. Perquè tothom vol, quan busca el lloc, trobar un lloc. Per tant, està molt bé. És molt interessant. Però si quan vas cap allà hi ha un altre davant teu i et fot el lloc. Home, pot passar. Però escolta, però a l'objectiu... És molt real, això. És pensar que tot està buit i que et deixaran pas perquè tu tens l'aplicació. Què vull jo antes? No, però aquesta aplicació el que et diu és que aquell senyor sortirà. Si tu arribes abans i et pares darrere del cotxe, saps que sortirà. Però a més a més... Pots parar davant d'un cotxe on no hi ha ningú desaparcant. Fotran uns claxonassos que veuràs, Pipo. Escolta, això ho fa molta gent, que es posa en doble fila. Marc, és una aplicació... Més, és una aplicació... És una aplicació pensada per persones de bona fe. I té dues avantatges, que si es fa servir bé i molt, diguéssim, si molta gent la fa servir, a nivell mediambiental és positiva perquè no hi ha tanta gent fent voltes i a nivell de circulació a la ciutat també perquè no hi ha aquells senyors que van a 20 per hora buscant un lloc. Per tant, si es fa servir molt, funciona bé. Si es fa servir poc, serà un xorret, però això ja ho sabem. Ja. Una altra aplicació que es basa en la intel·ligència col·lectiva... Ara, a través de l'aplicació,
creurem en les persones. Va, continua, continua. Home, sí. Una altra aplicació que es basa en la intel·ligència col·lectiva és una que es diu Waze. Sembla que el nom l'hagin volgut robar, Waze, Waze i Park. Ah, per un moment em pensava que era allò a base de Waze. No. Que Waze. Diuen ara. Waze. Aquest vindria a ser un GPS, un navegador, més o menys igual que el que tenen tots els mòbils per defecte, el de Google Maps. De fet, aquesta aplicació Waze, que van crear uns israelians i és una aplicació molt exitosa, se la van estar rifant Facebook, Apple i Google i finalment se la va quedar Google perquè no se la quedessin els altres i va pagar 1.000 milions de dòlars. Vull dir que és una aplicació que és molt interessant perquè van de dir-te com anar als llocs, quan tu la tens en marxa, el que fa és automàticament recalcular per on portar-te per anar més de pressa. És a dir, si normalment et porta per un lloc però hi ha un accident, ell, sense dir-te que hi ha un accident, et portarà per una altra ruta. I com sap que hi ha un accident? Primer perquè la gent que la porta en marxa va donant una sèrie d'informació constant. Encara que tingui el mòbil, diguéssim, la pantalla apagada, va donant informació. Passes de 80 per hora, de sobte a parar en sec. O quan tu pares pots indicar per què t'has parat. Llavors, si estàs parat perquè hi ha un accident, a l'aplicació pots venir aquí a l'aplicació i hi ha un petit puntet que et diu hi ha trànsit, hi ha policia, hi ha un accident. De fet, pots dir que hi ha policia i hi ha molta gent que s'ha mosquejat per això. Per tant, et convida a utilitzar el mòbil mentre estàs conduint. El veí, o si estàs parat perquè hi ha un accident. Si estàs parat, estàs amb el pots cotxe. Dir hi ha un accident. I per tant, l'aplicació sap que tota aquella gent que s'ha parat és perquè hi ha un accident. I et reprograma la ruta d'una forma molt fàcil perquè no et torni a passar. És una aplicació interessant i que va molt, molt bé per navegar i no, diguéssim, arribar al lloc abans que amb els navegadors que l'únic que fan és portar-te a cegues sense saber el que passa. Em deixes una més? Sí. Res a veure amb córrer d'un costat a l'altre, en aquest cas. Ja sé cas. Que et sents estrany, perquè les últimes setmanes no t'havia deixat, dir pràcticament res, no. I avui no te'n saps a venir que puguis parlar de quatre aplicacions. No. Tres ara i abans la del vent. No me'n sé venir, com tu dius. Aquesta aplicació que us porto ara és per fer una mica de dieta equilibrada. Menuterranius. Menuterranius és una aplicació que és interessant perquè cada setmana, més o menys, parlem tots de dietes, de possibles... L'altre dia parlàvem del dejú, en aquest cas, sí. De com fer-ho, de si fer-ho... Bé, doncs aquesta aplicació... Jo no m'hi vaig apuntar. No, jo tampoc. A mi m'han trucat que m'esperen, Cuny. Jo sóc de menjar bé. Però jo els dic que parlem amb tu, que m'alliberis una setmana. Quina excusa. Quina excusa. Que han trucat dient a Villanueva no ve, està una setmana sense jalar, dic no, que em dec a la meva audiència. Clar. Està bé. I sabien que m'emportaria les butxaques plenes de xocolatines a fer dejú allà a la muntanya. Jo mentrestant, et convidaré que t'uneixis a aquesta aplicació on ja hi ha 100.000 usuaris que la fan servir. És d'uns nois catalans que l'han fet i que està molt bé perquè aporta una cosa nova. Aquesta aplicació no és per perdre pes. Vull dir, no ens enganyem, no volem perdre pes amb aquesta aplicació. El que volem és tenir una dieta equilibrada i sana i sobretot que no ens faci allò de que ja no sé què fer per sopar i ja no sé què fer pels nens o no sé què fer per mi. Bé, aquesta aplicació té una cosa que no tenia cap, que és que tu pots registrar el menú escolar. En alguns casos, moltes escoles ja estan registrades i, per tant, cada mes els envien el menú que tenen per tot el mes i en d'altres tu els hi pots enviar i ells la posen a dins de l'aplicació. Per tant, aquesta aplicació el que farà serà calcular un menú que sigui equilibrat a través d'uns algoritmes fets per uns nutricionistes perquè tota la família mengi una dieta sana i equilibrada. I sabent que els nens han menjat X al matí, a tu també et programarà alguna cosa similar perquè a la nit tots sopant junts pugueu menjar un menú que sigui equilibrat. L'interessant d'aquesta aplicació és que et dona, per començar, un menú general. És una aplicació per mòbil, però també la podem veure en tauleta. Si jo, per exemple, m'anés i ara vaig a fer un petit zoom amb el dia d'avui, tinc garbanzos con bacon. Imaginem que a mi els garbanzos con bacon, diguéssim, no m'agrada. Bé, això era per dinar, però és igual. Diguéssim que a mi no m'agrada. Home, per sopar és una mica pesat. Sí, és una mica fort. Indigest. És igual. Bé, els garbanzos... Sobretot perquè, en fi, els cigrons tenen doble càrrega. Efectivament. I és millor de dia, no? Vols dir? No ho sé. Jo només dic que tenen doble càrrega. Bé, doncs el garbanzos con bacon, jo puc veure la recepta que té per si no ho sé fer, i em diu com ho hauria de fer, hi ha una preparació, ingredients, l'assignació, l'elaboració, etcètera, etcètera, vull dir que és força complet en aquest sentit, puc introduir-hi alguns plats, puc eliminar els que no m'agradin per dir no me'ls tornis a proposar mai, puc canviar alguns, per exemple, les brochetes de fresón i plàtano, que estan molt bé, però potser dius a mi no em ve de gust, li pots donar aquí i dius no, canviem-ho. I ell et dona alternatives i et diu, a fer. Brocheta de fresón i sandia. I al final dius, si no me gusta el fresón. O la Macedònia. I no només això, et dona moltes avantatges en aquesta tria de menús perquè puguis fer aquesta dieta, on et deixa fer una llista de compra de tot el que hauries de comprar si vols complir-la. D'aquí a poc, si no hi ha, es podrà fer la compra directament i també aquesta petita part que és els cupones, que en diuen. Això és cupons que et pots imprimir automàticament, jo t'he portat un perquè vegis un exemple, d'un vi
En aquest cas, que amb aquest paper, que t'imprimeixes directament des de casa, vas al súper i et descompten un euro. I n'hi ha una trentena, una quarantena que es van canviant. Però entenc que la finalitat primera, no dic última, dic primera d'aquesta aplicació és que jo no hagi de pensar els menús. Sí. Que m'ho facin. I que sigui equilibrat. O sigui, diguem que és per famílies despreocupades. Sí. Bé, però és per... No, jo no diria despreocupades. És per famílies que el que volen és que hi hagi un cert equilibri amb la dieta de la família. Les famílies preocupades saben perfectament quin és el menú infantil, el menú escolar, el tenen penjat allà i programen el sopar fent-ho compatible. Sí, però en aquest cas ho tens més fàcil, perquè et van proposant. I tu mateix pots dir quines són les teves favorites, les que tu vols entrar i, per tant, entres, diguéssim, a jugar amb el menú que tu habitualment crees per tu, perquè és el que t'agrada. L'únic que t'evita és haver de pensar en algun moment què em toca de nou que es mengi. Si jo tinc en compte el menú dels meus fills a l'escola aquest migdia i em dona un complement d'aquell menú per sopar de manera equilibrada, jo, que també sopo amb els meus fills, pot ser... El meu menú no haurà coincidit amb el dels meus fills. No. Aleshores pot ser que ell em digui, doncs l'ideal aquesta nit és que faci truita de patates, pensant en els nanos, i jo ja he menjat truita de patates no, per dinar. No, perquè ell ja t'haurà suggerit el que tu has de menjar. Quan surti de casa al matí de mirar a veure què em programa per aquesta nit que jo no pugui menjar ara. No, és que ell ja et suggerirà què hauries de dinar i què hauries de sopar. Perquè com ja massa... Aquestes aplicacions em posen deures. No, perquè de dinar et suggerirà el mateix que han dinat els teus fills. O alguna cosa de l'estil. Sí, amb escalopa. Vinga. O de l'estil, o de l'estil. I per sopar, un San llavors... Jacobo, com a vostè un San Jacobo, ja se'l fotrà ell. Perdó. Ah, no tots els nens mengen San Jacobo a l'escola. I no tots els dies. I no tots els dies. Sobretot no tots els dies. Sobretot no tots els dies. A punt, el Joan Jopallàs i el Minguella, senyores i senyors, el dia que hem d'estar contents, el Barça al final es va imposar, el Barça passa doncs a semifinals de la Copa del Rei, hi ha moltes coses a comentar, hi ha moltes jugades a analitzar,